Hola, nins i nines. Què vos pareix si ara junts fem una barqueta de paper? Sí? Començam? Au, vinga, idò. Heu de tenir un full de paper. Jo l'he triat vermell perquè sigui més bo de veure damunt la meva taula. Però pot ser del color que vulgueu i en els dibuixos que vulgueu. Si primer el voleu dibuixar amb un rotuladors, després vos quedarà més divertit. Començam. Agafam el fol i juntam les puntes per la meitat. Ens fixam bé que quedin ben juntes i una vegada ho tenim, amb una mà aguantam i en l'altra pitjam aquí que quedi ben junt. Veus? Ara tenim com si fos un conte. Quan el tenim així, tornem a doblegar per la meitat, tornem a juntar les puntes i sense que se mos escapin, tornem a fer el doblec i pitjam ben fort. A fi de fer-li una marca, ja el tenim. Veus? Tenim el doblec aquí baix i el doblec aquí dalt. Ara aprofitam aquesta marca que hi ha aquí al mig per fer un triangle cap a la meitat. Aquest fol ha d'arribar a la senya que hem fet aquí al mig. I l'altre costat. També el duim cap al mig. Veus? I hem fet com una forma de fletxa. Pareix un avió, però no, nosaltres volem fer una barqueta. Quan el tenim així, aixecam de la part de baix un bocí, només un bocí. Veus que l'altre l'he deixat a baix? Doblegam un bocí i ara el giram. I aquest altre bocí de rectangle que mos ha quedat aquí, el pujam i el marcam que mos quedi ben doblegat. Així i així. Ui, això comença a tenir forma de barqueta, però esperau, que encara hem de fer més feina. Aquestes puntes que mos surten d'aquí, les doblegarem, veus? Les duc cap a darrere, tot el que pugueu, en el màxim. A que no se veuen ara? Sí que hi són, estan doblegades. I aquesta, el mateix. Aquesta punta d'aquí la doblegam cap a darrere. Ja la tenim. Val, quan ho tenim aquí baix té un forat. Que sí? Doncs l'obriu. Obriu. Vinga, mos te queda com un rombe. I pitjau fort perquè no se desmunti, perquè encara no és una barqueta. Quan ja hem pitjat ben fort, veus que s'aguanta? I aixecam una punta de baix i convertirem aquest rombe, voltam, amb un triangle i la punta de baix per amunt. Veus que l'hem convertit en un triangle que té moltes puntes. Doncs aquí torna a tenir un forat. El veus? Doncs l'obrim. Obrim. Torna a tenir un rombe, però cada vegada és més petit. I no hem teat, El teniu? I ara, a la 1, a les 2 i a les 3... Ja mos surt la nostra barqueta, que si hi posam el dit a baix, s'anirà navegant per la mar. Ja tenim la nostra barqueta feta. Que vos ha agradat? I ara, si voleu tornar a veure, el voleu repetir, el voleu fer més, doncs ja ho sabeu. Torneu a posar vídeo i espero que vos hagi agradat. Adeu!